Cantar junts de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres ajuda a la integració. La coral Renaixença està formada per persones amb trastorns mentals greus. La BAN ha posat en marxa un programa per millorar el rendiment cognitiu. S'anomena NeuroGym i ajuda el nostre servei a mantenir les seves capacitats i fins i tot a augmentar-les. Un tràgic accident va portar el Paco a iniciar un projecte que cerca ensenyar tècniques de primers auxilis a entitats i escoles d'arreu del país. Avui donarem veu al projecte Andrea. El Cross Ciutat de Sant Cugat s'ha convertit en un dels esdeveniments esportius més participatius de la ciutat. Des de la seva primera edició l'any 2000, la participació ha anat augmentant any, any rere any. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Cantar junts de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres ajuda a la integració. La Coral Renaixença està formada per persones amb trastorns mentals greus. Ja ha fet actuacions en escenaris imponents com el Palau de la Música o el Palau Sant Jordi. Avui parlem de la música més integradora. Reneixer sense importar la teva condició. Amb aquesta idea es va batejar la Coral Renaixença, que va començar a funcionar a Terrassa el 2012. Està formada per persones amb trastorns mentals greus, com l'esquizofrènia, el trastorn bipolar o la depressió major, i també per persones que no tenen patologies d'aquest tipus. Cantar junts, de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres, ajuda a la integració. No importa d'on vinguis, no importa la teva condició, perquè tornaràs no?, a, a reneixer, a fer coses que t'agraden i... i bueno i estar bé amb gent que no coneixes, però tornar a fer nous amics. No? Aquesta cora va dirigida a tothom, perquè com a entitat que el que vol és integrar, hi ha persones de l'Hospital de Dia de, de Salut Mental, però també hi ha membres del personal sanitari i sobretot persones de la comunitat que els agrada cantar i que s'han integrat en aquest projecte. És la manera d'integrar, eh? de crear un espai en el que, no, en el que es pugui conviure, en el que qualsevol persona sigui de la condició que sigui, no? doncs vingui a passar-s'ho bé i a cantar. El nostre objectiu és passar-s'ho bé. D'altra banda, la música té un efecte terapèutic molt potent. Seguir un ritme, una entonació, a la vegada que s'utilitza el llenguatge, crea importants connexions neuronals. I es va veure que hi havia canvis significatius en el que és depressió, en el que és relació social i en el que és sintomatologia negativa. Justament en alguns aspectes de de la clínica de símptomes que altres tipus de de teràpia doncs no no arriben a, a tenir un efecte tan beneficiós, no? Quan nosaltres actuem amb la música, ja sigui tocant un instrument o amb el nostre propi instrument, que és la nostra pròpia veu, s'activen també altres zones eh, que estan més relacionades amb l'hemisferi esquerre, per exemple, si cantem una cançó totes les zones del llenguatge, si aquesta zona toca el que és eh, les zones de la emoció, toca més zona límbica, si estem eh, tocant ritmes, al mateix temps que cantem, tota la zona del cervell està, del cerebel està en actiu, i clar, quan hem d'actuar i programem una actuació, no? o un acte que pot ser un assaig, el lòbul frontal és el que ens guia no? i el que està programant. Per tant, en aquell moment és com si el nostre cervell fos una gran orquestra. S'ha vist que la música, gent que fa eh, o que té una activitat musical aproximadament de dues hores i mitja a la setmana, doncs té un, una millor projecció en aquesta zona. Vale? Per tant, té un efecte neuroprotector claríssim. La Coral Renaixença ja ha fet actuacions en escenaris imponents com el Pla de la Música i el Palau Sant Jordi, però el concert de l'Auditori de Terrassa és especial perquè serveix per a presentar el projecte Música i Benestar del qual en formen part. La preparació és exigent com a qualsevol coral. La veritat és que fem un treball molt, molt seriós. Aquí la, la vocació és que facin música i que la facin molt bé i se'ls exigeix molt perquè d'aquesta manera també ells adquireixen unes eines i uns coneixements que llavors es poden aplicar a la vida, és a dir, que el tema de la puntualitat, de l'exigència, de, de que memoritzin lletres, de que memoritzin moviments, coreografies, que això per ells és complicat, però es fa un treball molt exigent i molt pulcre amb tots aquests aspectes. I ja des del principi va ser super espectacular els resultats i de veure com amb molt, molt, molt poc temps cantaven bueno, com persones ja que porten 10 anys cantant amb corals i des del principi ja vam estar fent concerts sols, concerts amb altres grups i donant un resultat espectacular. Porten moltes actuacions, però aquesta que farem, la, la gala aquesta, és una miqueta el projecte que és per presentar aquest projecte i que estan tots super, super il·lusionats perquè ells són els protagonistes però tenen un elenc d'artistes professionals vinculats a la coral que ens acompanyaran i llavors és, és, super, super engrescador per ells. Per mi és una experiència molt maca, jo havia cantat a Rubí, però feia molt temps i, i em trobo molt a gust. Una experiència molt maca que ho, que ho desitjaria a tothom. Si està la música tant de temps en l'ésser humà, és per algo. cosa. El que que la neurociència està fent evident el que la humanitat ja sabia des de fa molts segles però sempre hi ha molta, molta energia a l'escenari. I això sempre que actuem ens ho diuen, ostres, que aquesta gent comunica molt. I pensant en el de la tipologia de persones que és, doncs, pues, té mèrit. L'associació Vallès Amics de la Neurologia, l'Avant, ha posat en marxa un programa per millorar el rendiment cognitiu. S'anomena Neurogim i ajuda el nostre servei a mantenir les seves capacitats i fins i tot augmentar-les. El programa està adreçat a persones sanes sense cap tipus de patologia neurològica. El nostre cervell, igual que el nostre cos, necessita un entrenament constant per mantenir les seves capacitats i fins i tot augmentar-les. És per això que l'Associació Vallès Amics de la Neurologia, l'Avant, ha posat en marxa aquest mes d'octubre un programa per millorar el rendiment cognitiu s'anomena Neurogim. El Neurogim seria un programa que intentaria anar dirigit a poder obtenir una millora del rendiment a nivell mental. Val? I això ho volem fer a través de diferents tècniques, des de les típiques, que molts de gent ja es pot imaginar que poden ser fer exercicis de paper i llapis, però volem també introduir el tema de la psicomotricitat i també el tema de donar informació i assessorament sobre portar hàbits de vida més saludables, introduir també les tècniques de respiració i relaxació, les quals són molt beneficioses per poder tindre un estat molt més òptim a nivell cerebral. Si volem veure en alguns exemples més clars, doncs ens plantegem, per exemple, millores a nivell de memòria, donant, donant una sèrie d'eines i estratègies per tal de facilitar aquest procés, estratègies mnemotècniques i diferents tècniques que permetin millorar-la no només el tema de memòria, sinó la resta de funcions, com poden ser el llenguatge, el càlcul, a nivell de l'atenció, la funció perceptiva... Els estudis i totes les investigacions relacionades amb el funcionament del cervell estan centrats en intervenir sobre malalties ja diagnosticades, però aquest programa està adreçat a persones sanes sense cap tipus de patologia neurològica ja que quan ja hi ha establert un diagnòstic d'aquest tipus, aleshores sí que ja canviaria el tipus d'activitats a realitzar. Ja no estaríem parlant d'un entrenament cognitiu, sinó que estaríem parlant d'una estimulació a nivell cognitiva. Ja no, ja no tindríem els mateixos objectius plantejats. Bueno, jo vaig sentir parlar del NeuroGym, que és un programa de l'entrenament del cervell, i bueno, vaig detectar que hi ha coses que, bueno, oblits, petits, i coses que, doncs, que vull millorar. Per això vaig venir a fer aquest curs. Soy mujer de un usuario, Entonces, debido a toda su problemática y todo lo que hemos pasado, porque él tuvo un accidente, entonces yo he notado que he perdido mucha memoria y mucha concentración. ¿no? Entonces me hablaron de, de este, del NeuroGen y, y lo he probado. les neurones quan es moren no les podem recuperar, però els experts afirmen que es poden crear noves xarxes, noves connexions entre les cèl·lules cerebrals que encara funcionen, que serveixin de reforç o de reserva per si algun dia tenim un dèficit de memòria. La reserva cognitiva serien aquelles estratègies, tots aquells aquelles eines que nosaltres podem anar desenvolupant al llarg del temps i que, com més les anem treballant, més ens protegeix en un futur eh, contra un dany neurològic. En el cas que hi sigui, que aquest d'aquí no vagi de forma tan accelerada com passa en altres casos en, en els quals la reserva cognitiva és menor. Nosaltres, com, com a equip de, de neuropsicòlegs de tot l'Havana, estem il·lusionats amb aquest projecte. A veure, sempre el que havíem estat nosaltres atenent era un perfil molt concret, sempre estàvem incidint en el moment en què ja hi havia un deteriorament cognitiu, intentar llavors fer que els, els dèficits anessin el més lents possibles i ara ens hem vist en pesos i amb ganes de poder començar a fer una campanya de prevenció, que al, al final, al cap i a la fi, el que busquem amb aquest, amb aquest projecte és prevenció. De tallers de memòria n'hi ha uns quants, però aquest intenta diferenciar-se de la resta. Nosaltres el que volem també és fer un programa molt més ric, en el sentit de que no només entrenar les funcions mentals de les formes convencionals, sinó també a través d'aportar uns hàbits saludables, els quals també resulten beneficiosos pel cervell, com més relaxats, més tranquils puguem estar, millor serà el funcionament del cervell. I per altra banda també volem treballar el tema de psicomotricitat, i estem sobretot intentant introduir en el món de les noves tecnologies. El WhatsApp serà una d'elles, però també l'ús d'ordinadors, plataformes, d'aplicacions mòbils... El programa està dividit en sessions setmanals al llarg de tot un any. Els usuaris, però, també reben estratègies per continuar entrenant-se cada dia. Jo, de moment, porto tres sessions, però He dadí de casi que fache, voy a cada expreso fache, cada día dedico un tens, no sé, para el carrer y va a al revés para aulas, no? es una mica de entrenar continuamente. También he notado que, no sé si es por el neurogym, pero que, que tengo más agilidad mental, o sea, me cuesta menos recordar cosas y me noto mucho mejor. Yo creo que todo esto te va estimulando y sin darte cuenta vas cogiendo un ritmo. un ritmo y una y una, bueno, una dinámica o una forma de hacer las cosas, ¿no? Más ordenada, digamos. Totes les persones interessades en el programa Neurogin poden adreçar-se a alguna de les quatre delegacions que l'Avant té al Vallès. A Terrassa, al Centre Cívic Avalí Estranger, les sessions es fan els dimecres a les 6 de la tarda. I aquesta setmana marxem a Tarragona per conèixer el cas d'un tràgic accident que va portar el Paco a iniciar un projecte que cerca ensenyar tècniques de primers auxilis a entitats i escoles d'arreu del país. Avui donarem veu al projecte Andrea, un projecte iniciat amb el cor i que sense parar de caminar vol que tothom conegui com reaccionar davant d'un accident i a la mateixa vegada que recordi la seva filla. Eh, el dia de l'atropellament eh, jo em trobo sol mitjà de la carretera intentant reanimar la nena i sí que és cert que n'hi havia aproximadament una vintena de persones al meu voltant, però clar, imagina't la situació, no? la gent molt nerviosa, molt neguitosa, tothom amb bona fe trucant perquè vingués ràpidament l'ambulància del 112, però ningú sabia què havia de fer, ningú volia, no, ningú volia, ningú sabia o, o com, com vindre a ajudar-me i col·laborar amb mi. No? ens raonant una mica tot plegat, si alguna vegada de tornar a passar això amb alguna altra persona, espero que no hi passi mai, però desafortunadament aquestes coses passen, eh, que la gent sàpiga un què, un mínim en aquest temps que triga l'ambulància en arribar i que sàpiguen què què poden fer. Que la població tingui coneixements bàsics sanitaris per poder auxiliar en un cas de màxima urgència és l'objectiu pel qual va néixer el projecte que porta el nom de la seva filla l'Andrea. Al Paco treballa en el món de les urgències des de fa 22 anys i el 2003 va crear l'empresa Saniform per tal de formar empreses i entitats sobre tècniques de primers auxilis. Jo ja tinc una empresa de formació d'àmbit sanitari, una, formació, una empresa privada de la qual l'Andrea feia dos anys que ja ella, ella col·laborava amb mi fent formació, sobretot quan anàvem a les escoles i fèiem els cursets de primers auxilis a la canalla. Llavors, arrel de l'atropellament de l'Andrea i de la seva mort aquest estiu, eh, jo decideixo pues, fer la mateixa formació que feia amb l'empresa privada, però intentant abarcar a tota la ciutadania, no només als sectors estratègics, sinó que a tota la ciutadania, perquè tothom tingui un mínim de coneixement en primers auxilis. Un mes després de l'accident, el Paco, amb l'ajuda de diversos voluntaris, va tirar endavant el projecte Andrea, que es basa en realitzar cursos de primers auxilis tant per a nens, com en aquest cas professionals que treballen amb infants. Avui es troben realitzant un taller al menjador de l'escola PACS de Tarragona. El Paco sempre comença les instruccions explicant com s'ha d'afrontar psicològicament una situació d'urgència que pot sorgir al menjador d'una escola i quina és la guia d'actuació que s'ha de seguir. Durant el discurs ha destacat la importància de saber actuar en situacions d'extrema urgència abans que arribi l'ambulància, ja que es tracta de moments vitals per l'accidentat. També reivindica la implantació de desfibril·ladors als jocs públics per tal de poder tenir una eina a mà en cas d'accident. Això repercuteix en l'índex de supervivència de les persones que poden patir una situació d'emergència. Bé pugui ser, imagina't, per exemple, ennogaments al col·legi, el típic nen que amb un caramel, el que sigui, hi ha un ennogament, o una persona gran o una persona jove, és igual, eh, situacions d'inconsciència, vale? persones que poden ser diabètiques i en un moment donat poden tindre una baixada de sucre, eh, persones que puguin tindre una aturada cardiorrespiratòria, que és la situació més greu, Llavors, hem d'aplicar tècniques de reanimació cardiopulmonar. Familiars, amics i companys de feina del Paco van adherir-se ràpidament al projecte iniciat el mes de setembre i que ja compta amb desenes de voluntaris. La formació consisteix en uns cursos gratuïts als quals tothom hi pot participar i convertir-se en instructor. Després ajuden el Paco en els tallers que realitza les escoles de les quals en destaquen la bona rebuda i la seva predisposició a aprendre. Eh, Andrea era molt amiga de meva filla, meva filla també és voluntària, i llavors, pues, una manera de recordar-la i d'estar amb la família va ser pues, així, estar amb el projecte Andrea. Jo soc mestressa de, casa, no? tinc pocs estudis, i això no pot fer tot el món. I solament de que, jo què sé, dins de 20 anys o quan això pugui ajudar amb una persona a salvar la seva vida, pues, m'ajuda a, a tirar davant i, a, i a estar en aquest projecte. És molt important i creiem que, que és un projecte molt, molt, molt bonic perquè ens ajudarà a tots i a molts altres països. Ja està més instaurat això de que hi ha des de petits o hi hagi aquesta assignatura de primers auxilis. No? Des del projecte Andrea realitzen diferents cursos en funció a quines edats va dirigit o segons el lloc on es realitzen. Avui ha tocat el menjador de l'escola PAX de Tarragona i estan tractant situacions d'urgència que poden ocórrer en un menjador. Considero que s'hauria de fer Mm, anualment això, almenys els treballadors, sobretot de, amb nens, eh, crec que tot, tothom hauria de tenir aquesta, aquesta formació, tant sigui des de 5 anys eh, fins als 50, és igual l'edat. Crec que és, és molt important perquè ens sentim super desemparats, no?, realment, perquè no sabem com reaccionar en, en... Ostres, ha passat això amb algú al carrer o amb algú de la teva família, què fas? Truques i ja està, no fas res més, i quan realment els 10 minuts aquests que poden, poden haver-hi els tràmits de, fins que no arribi la... o 5 minuts, els que siguin, fins que no arribi l'ambulància, són primordials. Els monitors del menjador de l'escola Pax valoren molt positivament aquests cursos, ja que tenen a càrrec uns 350 nens i aprendre com actuar en situacions d'urgència pot ser molt útil per a la seva vida laboral. 27 nens menjant en una taula, com les que podeu veure aquí, eh, i, i és, és, eh, és, crec que és importantíssim que tinguem una formació d'ennuagament, de, de, bueno, dels eh, cardiovasculars, tot això. No? La cirereta del pastís es col·locarà el 2017 quan el projecte Andrea portarà el seu granet de sorra en els Jocs Mediterranis de Tarragona, formant els voluntaris en primers auxilis. Així, doncs, el Paco podrà donar a conèixer a la resta del món el seu projecte, una iniciativa feta amb el cor i que m'ha deixa de caminar. I el cross ciutat de Sant Cugat s'ha convertit en un dels esdeveniments esportius més participatius de la ciutat. Des de la seva primera edició l'any 2000, la participació ha anat augmentant any rere any i a les darreres s'ha arribat a doblar en nombre de participants, arribant a més de 4.000 atletes. Des de fa uns anys, el Cross Ciutat de Sant Cuat s'ha convertit en una de les proves per excel·lència dins del calendari esportiu de la ciutat. Sota l'organització de l'Oficina Municipal d'Esport per a Tothom i l'Ajuntament, edició rere edició, el nombre d'inscrits i participants ha anat en augment, congregant durant la matinal del segon diumenge de novembre al voltant de 4.000 persones de totes les edats. El parc de la Pollanquera és l'escenari d'aquesta prova que és tot un referent a la comarca del Vallès Occidental. La participació d'avui en dia pensem que és altíssima. Per nosaltres, ja sempre ho repeteixo, no és un objectiu superar la, la participació, però probablement es pugui donar el cas. Nosaltres simplement hem d'estar preparats per poder assolir aquests augments de participació. I fer-ho en aquest context, d'aquest parc que veiem aquí, que, és, que nosaltres pensem que també és un dels punts claus... que que són, de, eh, que d'alguna manera determinen l'èxit d'aquest cross. Creiem que aquest enclau és idoni. Hem de tenir en compte no només el desenvolupament de la cursa, sinó la, les circulacions del públic, eh, temes de seguretat i aleshores eh, aquest parc reuneix totes aquestes característiques. Si ens veiem d'alguna manera, doncs, eh, això que es diu, no? morir d'èxit, doncs miraríem d'adaptar a l'horari o a la jornada. Des de l'any 2000 i amb la peculiaritat que en el 2006 es van fer dues edicions, el Cross Ciutat de Sant Cugat ha anat augmentant fins als 4.200 participants d'escoles de la ciutat i també d'altres poblacions de les Rodalies. Només en el 2009 i 2011 no s'ha mantingut aquest creixement que des del 2004 fins a l'actualitat ha estat gairebé del 50%. Una miqueta això també és fruit de la participació de molts agents que s'impliquen i han fet que això hagi crescut d'aquesta manera tan exponencial i de cara en fora doncs, se'ns veu com un referent. La veritat és que eh, totes les persones que treballem en aquest cross, no només des de, de l'oficina i des de l'àrea d'esports, sinó tots els que ens ajuden a que això sigui una realitat, doncs la gent de fora ho valora. Les categories participants van des dels més petits, els prebenjamins, passant pels benjamins, alevins, infantils, cadets, juvenils, i la categoria popular, des de fa 4 edicions, també s'ha obert la categoria especial per a persones amb discapacitat psíquica. És una matinada esportiva fantàstica a nivell organitzatiu, i la gent pues, surt realment satisfeta. I jo crec que això, evidentment, va creant pues, un, una corrent d'opinió entre les persones i els escolars que fan l'atletisme els o sigui, l'atletisme i que, bueno, que cada vegada pues, hi ha més, més acceptació. El Cros Ciutat de Sant Cugat es desenvolupa en un sol matí, a diferència d'altres de la comarca com el de Terrassa, que es fa en dues matinals, un fet que afegeix més mèrit a l'organització d'aquesta prova, que és capaç d'aglutinar en el parc de la Pollancreda unes 10.000 persones durant tot el matí, entre corredors, organització i espectadors la identificació que hi ha per part de, eh, dels de, centres escolars, fonamentalment de Sant Cugat, ja siguin concertats o públics, en el que aquesta activitat la fan seva. O sigui, d'alguna manera hi ha una identificació molt clara i molt directa amb el CROS. Tant és així pues, bueno, que ens consta, perquè ho veiem, que hi ha molts centres escolars que preparen específicament el CROS dins del seu calendari lectiu. Al començament m'han explicat que hi, ha, hi hauria molta gent a la, a la sortida, però que nosaltres hem d'anar al nostre ritme. A mi m'agrada molt, però de vegades no tant a la sortida perquè em puxen i, i tot això. I hi ha pocs quilòmetres a fer, però es fan bé, o sigui, no és molt difícil. I els anem preparant durant tot aquest, aquest mes amb exercicis de resistència i al col·le, en les sessions d'educació física, Pues entre tots anem coordinant per, per treballar el ribat aquest dia. Després de 17 edicions, el Cross Ciutat de Sant Cuat ha anat millorant en cadascuna d'elles. En les darreres tres proves ha mostrat una vessant solidària col·laborant amb entitats com Càritas, ASDI i Sant Cuat amb el poble saharaui. Recull tots els valors que, que volem transmetre en l'esport en edat escolar, recull participació, igualtat, oportunitats per tothom, per tant en un entorn natural, jo crec que és l'activitat que més esperen els nens i nenes d'aquesta ciutat. Sens dubte, una prova marcada en el calendari de tots els sancoatencs i que de moment té marge de creixement, tot i que des de l'organització es vol primar la qualitat i el bon servei a continuar creixent. I amb això acabem. Nosaltres posem el punt i final. Tornarem la propera setmana. Que vagi bé.